L'handbol és una disciplina en procés d'expansió. Conscient d'aquesta realitat, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona va organitzar el passat dimarts 15 de maig una jornada extraordinària de portes obertes al Palau Blaugrana. Més de 2.000 infants i joves de Barcelona van assistir a un entrenament d'handbol del primer equip del Barça Lassa. Els escolars van contemplar un partit amistós entre els jugadors i van baixar la pista per practicar l'handbol a una banda i l'altra de la porteria. Finalment, va arribar el moment dels autògrafs i les fotos, abans de tornar a casa amb pilotes i samarretes de regal. El vicepresident institucional del Consell, Joan Villacampa, i l'entrenador del Barça i padrí del Consell, Xavier Pasqual, van estar presents durant la jornada, un matí diferent per promoure l'handbol base a Barcelona.